Són imatges d'avui de matí des d'Eivissa, un dissabte de temps a plàcid en presència d'alguns intervals de núvols baixos que, de fet, en qualsevol moment del dia han acabat per tapar el cel. A primera hora del matí no ho semblava, veiem bastantes estones de sol, però tot i així han tingut algunes precipitacions, en general molt febles, a punt de l'interior d'Eivissa. De fet, a Vila hem arribat al litre per metre quadrat, gairebé fregant els 2 litres. La situació marítima molt tranquil·la, avui encara amb vent de component nord i temperatures que continuen a la baixa. Aquestes altres són precisament de Menorca, des de Ferreries. Després de les precipitacions de final del mes de setembre, ja podeu veure el panorama, aquest ambient verdós, aquest ambient també plàcid amb alguns intervals de núvols. Avui no ha plogut en aquest indret i en temperatures marcades per aquest vent de component nord que han quedat al voltant dels 23 a 24 graus. Bon vespre. Avui hem encetat el cap de setmana amb una jornada d'ambient variable, interval de núvols, estones de sol, aquest vent de tramuntana que fa davallar les temperatures, tant les màximes com les mínimes, i fins i tot algunes precipitacions que s'han produït a les Pitiuses, a l'entorn d'Eivissa i també al sud de Mallorca. De fet, si veiem el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, avui teníem alguns ruixats dins la mà, sobretot a la costa litoral valenciana, que han acabat també per produir-se a punt de l'interior d'Eivissa i també al sud de Mallorca. De fet, en algunes bandes s'han acumulat de l'ordre de 5 litres per metre quadrat, com és el sector de Set Salines, i també a Eivissa hem arribat als 2 litres de Viló o 1 litre cap a Sant Mateu d'Ubarca. Ja tenim precipitacions intermitents, molt poqueta cosa, però que es podrien tornar a reproduir aquestes pròximes jornades. L'altre protagonista del dia continuen sent les temperatures, ho són tant les màximes com les mínimes. Les mínimes avui vespre han tornat a ser fresques i pensant que nit es repetirà aquesta mateixa jugada, i és que ja podeu veure els termòmetres, hem arribat als 16 graus a Ciutadella, a la Universitat de Palma quedaven 9 graus i 6 dècimes, i a Binissalem i també a Lluc han baixat d'aquests 10 graus, ho podeu veure, 9 graus en aquest indret o 8 a Lluc. També la temperatura, per exemple, de Sant Torrella baixava dels 6 graus i a punts d'Eivissa aquests 12 de Sant Joan de Labritja o 15 de Sant Francesc. En canvi, les màximes amb valors compresos entre els 24 de Ciutadella, 26 a la Universitat, també aquests 28 de Sant Francesc o la temperatura avui més elevada. Les màximes podrien dir que es troben amb valors compresos per aquesta època de l'any que són el que pertocarien. Les mínimes sí que sembla que estan una miqueta per davall. I per aquestes pròximes jornades, com deien, no esperen gaires canvis. De fet, per avui vespre tornarem a tenir una nit fresca que amb aquests valors condem que a punt de l'interior de Mallorca, de fet, podrien davallar d'aquests 12, 11, 10 graus. Ja veus, amb aquests colors més blavosos, sí que una miqueta més altes a les zones expostes a la tramuntana, tant al nord de Menorca com també al nord de Mallorca amb aquest vent de gregal. Tot i així, també les temperatures, com dèiem, al sector de Menorca podrien quedar al voltant dels 15, 16, 14 graus, com els que teníem a Cala Galdana, i també davallarien a punt de l'interior d'Eivissa. En quant a les màximes, doncs bé, demà tornaran a quedar al valors entre els 21 i 25 graus, sempre una miqueta més elevades, cap al migjorn de Mallorca, demà encara amb aquest vent agregal. Però abans d'entrar en més detall en tota aquesta previsió, començam a fer la repassada a través de les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui i començam amb aquest ambient totalment estirat des de Calamosques, amb una visibilitat excel·lent després de l'entrada del vent de nord, també des de Lloseta, aquests núvols que volien créixer, alguns intervals de núvols baixos. Les veiem també des de Binissafulla, Menorca, no ha plogut avui en aquest indret i, com podeu veure, la mà a recer del vent molt tranquil·la. Des de Vilafranca, l'ambient amenaçador, com dèiem, a punt del migjorn de Mallorca, sí que s'han registrat algunes precipitacions. Des de Cala Rajada, la mà, tot i el vent venir de nord, molt tranquil·la en aquest indret, també amb aquests intervals de núvols baixos, i al Puig de Ponent també aquests núvols que anaven avançant, però en general amb moltes estones de sol. Sí que demà una miqueta més alterada cap a Son Serra de Marina, de fet a la boia de Mou s'han registrat ones del voltant de 2 metres d'altura màxima, mar endins, i també avui cap vespre des de la banda del Ponent d'aquests núvols baixos que teníem a la mà balear han acabat per tocar terra i han deixat l'ambient una miqueta més grisenc. També al nord de Mallorca, en aquest cas, fantàstica imatge des del Puig de Sapinó mirant cap a Formentor, i acabam amb aquesta posta de sol avui marcada precisament per aquests cúmuls, aquests estratocúmuls que també teníem des de la Torre d'Esbarzeo, Torre de ses Ànimes, a Banyalbufar. Veiem, a través de les imatges del Meteosat, el que ha estat aquest dia, com dèiem, d'ambient bastant tranquil, en presència d'aquests núvols baixos a la mà balear, tocaven el sector de les Pitiuses i també aquests núvols que creixien cap a punts del sud de Mallorca, la resta intervals de núvols alts, però amb moltes clarianes, sobretot
cap a punts de Menorca. El que podem veure també és una àrea de baixes pressions centrada a la Mediterrània central, que és el que fa augmentar la inestabilitat, i amb l'anticicló que tenim posicionat a les Illes Britàniques entre aquest vent de component nord. Això continuarà així aquestes pròximes jornades. I de fet, com comentàvem, tenim una situació marcada per aquesta àrea anticiclònica centrada cap al nord d'Europa, i aquesta àrea de baixes pressions centrada cap al sud de la península Itàlica, cap al sector de Grècia. Això ens afavoreix un vent de component nord, aquest gregal, que serà marcat encara durant aquestes pròximes jornades, anirà repuntant, minvant en alguns dies, i seguirem amb aquesta configuració. Àrees de baixes pressions circulant per l'Atlàntic, pel nord d'Europa. Aquí, en canvi, no quedam amb una situació d'inestabilitat, quedam una mica en terra de ningú, però continuarem amb aquestes temperatures relativament fresquetes. En quant a la previsió per demà, doncs bé, sí que sembla que tindrem més interval de ningú. De fet, podrien tenir algunes precipitacions, principalment cap a les Pitiuses, on les han tingut avui, en general xerrant de ruixats intermitents, dispersos, poqueta cosa, amb poqueta quantitat, i també amb unes temperatures marcades entre aquests 23 a 27 graus més elevades cap a Formentera. Demà, a les Pitiuses, el vent entrarà més allevantat amb aquesta situació marítima encara una miqueta moguda en aquelles bandes on incideix el vent. A Mallorca, tres quarts del mateix, sí que sembla que tindrem més ningú, sobretot durant el dematí, no descartant la possibilitat d'aquests plogint, de qualque ruixat feble, com dèiem, intermitents, podrien caure a qualsevol indret, i amb aquestes màximes al voltant dels 21 a 25 graus i les mínimes que tornaran a ser fredes. Continua aquest vent de gregal en redals de maror, les zones podrien arribar al metre d'altura, i tres quarts del mateix cap a Menorca, qualque ruixat dispers, també veurem estones de sol i aquestes màximes al voltant dels 24 a 23 graus, amb la marcada tramuntana que en general demà serà bastant més feble. En quant a dilluns, doncs bé, per començar la setmana sembla que tindrem un ambient bastant més assolellat, podrien quedar alguns xicolats baixos, però no esperam un canvi de temps. Tindrem un ambient monòton d'octubre, de temperatures encara fredes, perquè com veure continua la tramuntana. Sí que s'accentua una miqueta cap a Menorca, de fet podrien tenir ones que arribarien al metre i mig, 2 metres d'altura, amb qualque cop de vent moderat, com veus, de força 4-5, però en general amb un ambient bastant assolellat. I sí que les Pitiuses podrien tenir més intervals de núvols baixos, un ambient una miqueta més grisenc, amb aquest vent també més allevantat. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, no esperam gaires canvis a curt termini. Seguirem amb aquesta mateixa dinàmica, temperatures per davall de la mitja. Podríem pujar una miqueta amb vistes a dimarts, amb un ambient assolellat, alguns intervals de núvols alts, i tot el que pujessin dimarts ho davallarien amb vistes a dimecres, amb una repuntada del vent de component nord, i sí que un ambient més grisant que la possibilitat d'algunes precipitacions. No xerram de ruixats molt importants, sinó més bé localitzats, principalment cap a Mallorca i les Pitiuses. Dijous no acabaria de fer net, i com dèiem, amb aquestes temperatures, sempre entre els 21 i 25 graus, i les nits que continuaran sent fredes. Avui, per acabar, però, mos volen despedir amb el que va passar tal dia com avui de fa 3 anys. Recordem la torrentada que es va viure a Sant Llorenç després de les precipitacions que superaren els 250 litres per metre quadrat i la crescuda del torrent que passa per dins del poble, que va arribar fins a 6 metres d'altura per damunt en alguns indrets. Recordem que vivim dins un entorn marcat per aquest risc d'inundació, i que allò que va passar podria tornar a ocórrer. Per tant, és important la cultura de risc i també adaptar-nos a aquest tipus d'esdeveniments. Que acabeu de passar un molt bon vespre.